Veiem imatges d'avui de matí des de Menorca, imatges d'aquest vent que avui ha estat protagonista bona part de les illes, que ha bufat en cops que a Menorca han superat els 70 km per hora, i això es traduïa en una situació marítima alterada. Hem tingut moviment marítim, principalment de les costes exposades en aquest vent que avui bufava de mestral i de ponent. Demà continuarem per aquest camí. I ara veiem imatges del capvespre d'avui des del port de Sóller, i és que hem vist uns darrers moments del dia molt colorits. Hem vist un cel bastant rogenc, una posta de sol esplèndida des de bona part de les illes on els iguls ho permetien més, i en definitiva una situació que anticipa el vent que tornarem a tenir. Bon vespre, i és que avui hem viscut un dia ventós arreu de les illes i també hem viscut un dia càlid, perquè s'han tornat a enfilar bastant les temperatures fins per damunt dels 23 graus. Demà mantindrem aquests dos elements, les temperatures altes, tornarà a ser un dia càlid, però també tornarà a ser un dia ventós, principalment demà capvespre. Ara bé, pensam que a diferència d'avui, que per ventura hem notat una miqueta més el vent al nord de les illes, demà el notam una miqueta més Santa Eivissa, Formentera, com també el ponent de Mallorca. Mantenim en aquests indrets l'avís per les agències d'alt de meteorologia per cops de vent que poden superar els 70 km per hora. Repassam ara les temperatures d'avui, perquè ja vos dic, continuam amb una anomalia càlida important respecte a allò que tocaria ja dins una segona quinzena del mes de novembre. 24 graus a Porto Petro, 23 a Palma, a Son Cervera també 23 graus, a Eivissa en tenien 23. Normalment les temperatures més altes es desplaçaven en funció d'aquest vent que empenyia els valors més elevats cap al llevant i cap al sud de cada illa. Formentera en teníem 21 a la Savina, i a Menorca 20 per Mó i també 20 per Ciutadella. I clar, el vent està protagonista avui. Repassem les dades de vent que hem arribat a assolir, perquè tenim algun registre que realment destaca. 91 km per hora de ratxa a Campanet, 76 a Inca. A Menorca, com us comentàvem, teníem 71 a l'aeroport, a Mó, 71 també a Alcúdia, i a les Pitiuses igualment mos acostàvem en aquests 70 km per hora en el cas de la Savina. Després, el temporal marítim també s'ha notat. Demà segurament es notarà més, demà i divendres, però tot i això fregàvem els 4 metres d'altura màxima d'ona a Dragonera i 2,8 a Mó. Ja vos dic, temporal marítim en general aquesta setmana es mantindrà viu, però entre demà hora baixa i divendres de matí segurament tindrem ones d'altura màxima bastant superiors en aquestes. Repassem ara algunes fotografies que heu compartit amb nosaltres. Començàvem repassant aquests altocúmuls lenticulars, aquests nígols de vent que es modelaven amb l'ajuda de la Serra de Tramuntana i que veiem d'aquesta manera des de Sauba, també des de Sant Llorenç, aquests nígols de vent. Avui teníem un cel realment vistós, un cel bastant variable, ja que la posta de sol també ha vengut marcada per aquests nígols curiosos. De Ciutadella veiem també aquesta mà moguda. En general, ja vos dic, no seran bons dies per sortir la mà aquests pròxims, perquè tot i que el cap de setmana ja ens donem vent de mestral o de ponent, el tindrem de component sud. Això sí, segurament bufarà amb una miqueta manco d'intensitat. Més altocúmuls lenticulars que veiem avui cap vespre des de Santa Maria, des de Lleó també, aquest cel una miqueta més carregat que veiem aquí, i en general una posta de sol bastant colorida, amb uns colors rosats, rogencs i rosats, que anticipen aquestes hores pròximes en què el vent continuarà en altres. Acabam el repàs des de Palma Nova. Veiem ara les imatges del satèl·lit Meteosat. Veiem el que passava aquestes darreres hores. Els nígols més actius circulen bastant més cap al nord. Nosaltres teníem aquestes pinzellades de nígols, alguns d'ells formats amb l'ajuda de l'orografia de la Serra de Tramuntana. I aquestes darreres imatges, i doncs veiem aquestes nígolades afectant una miqueta més punts de Mallorca i de Menorca, però no pensam que siguin protagonistes. De fet, demà segurament veurem més el sol, fins i tot, que avui. I ara partim cap a Alemanya, anem a veure les conseqüències d'un temporal de fred i de neu que han tingut aquestes darreres hores, amb una neu que ha estat protagonista. Això són imatges del sud d'Alemanya, tocar pràcticament dels Alps, però una senyora nevada que han tingut no només aquí, sinó també a punts de Suïssa, al Regne Unit, fins i tot també han vist nevar aquestes darreres hores, i és que allà tenen baixes profundes, tenen un passadís de vent marcat del nord, que els hi du aire bastant més fred, un aire que no acaba d'arribar del tot aquí, a casa nostra, ja que conservarem temperatures bastant més altes que allà.
Tot això ho veurem molt fàcilment. El mapa d'isobres previst per aquestes pròximes hores. Fixeu-vos com cap a la meitat nord del continent europeu tenim una situació molt ciclònica, amb bastant d'aire fred acumulat. Nosaltres aquí, situació bastant diferent. Es veurà que ens arriba un front en vista a divendres. Això pot activar qualque núvol més al nord de les illes, no descartant qualque ruixadet molt local, però quedarem en fora del moviment que tenen el centre i nord del continent europeu. Ja vos dic, en general, no esperam dies plujosos, sí que esperam dies ventosos i hem vist el cap de setmana, atenció, la pujada de les temperatures dissabte i, sobretot, diumenge. Tindrem temps més a manco per tots els gustos. Mos quedam, però, amb aquest element que tornarà a ser diferencial aquestes pròximes hores, amb aquest vent que en aquests moments bufa de mestral, però que en vista demà, sobretot a partir de demà migdia, s'ha d'intensificar de ponent. Fixeu-vos, demà cap vespre ja podem tornar a tenir aquests cops forts, afectant principalment a les Pitiuses i el ponent de Mallorca, també a la Serra de Tramuntana. Podem tornar a superar els 70 o fins i tot 80 km per hora. Per tant, teniu en compte perquè encara que demà de matí tinguem una certa treva amb aquest vent, demà cap vespre hi tornem. Repassam ja la previsió que esperam, idò, per aquestes pròximes hores. Esperam bastant de sol en termes generals a Eivissa i a Formentera, qualque núvol, qualque interval de núvol poc important, però ja vos dic, molt de sol. Temperatures que no canvien gaire, ni les mínimes ni les màximes. Demà a totes les illes trobarem molt poca diferència entre els valors nocturns moderats pel vent i els valors diurns. Ja vos dic que el vent serà protagonista i sobretot a les costes exposades mantindrem una situació marítima complicada en àrees de forta maror. Vent, recordeu, més fort al capvespre. En el cas de Mallorca també trobarem algunes anigulades, algunes pinzellades de núvols, poc importants, segurament tindrem un cel més clar que avui, amb unes temperatures que tampoc canvien gaire i un vent que tindrà una nova punta d'intensitat demà a hora baixa, principalment, com vos he comentat, al ponent de l'illa podem arribar a tenir cops de vent de fins a força 6 o força 7. Les temperatures màximes continuen altes, de fet podem arribar de vell nou als 22 o 23 graus. Per tant, ja vos dic, un dia més d'ambient càlid, perquè l'ambient nocturn també ho serà. I en el cas de Menorca, també esperàvem aquest cel una miqueta variable, amb estona de sol, alternant-se amb alguns intervals de núvols en principi poc importants, temperatures que tampoc no canvien i un vent que també podem notar com el cap vespre també guanya una miqueta d'intensitat, situació marítima també complicada, principalment al nord d'aquesta illa. I especial atenció al nord de Menorca i de Mallorca, perquè divendres pensàvem que hi trobarem la situació marítima més alterada, fins i tot àrees de maregassa, les zones poden superar els 3-4 metres d'altura, fins i tot qualque ona puntual pot superar els 5 o 6, per tant, precaució en aquest sentit. I després podem, com vos comentava, tenir qualque núvol una miqueta més espès al nord de les illes, no descartar amb qualque ruixadet local, l'hem arribat a simbolitzar a Menorca, en principi no serien fenòmens gaire significatius, però la probabilitat existeix. No així la resta, on veuríem bastant més el sol, i això sí, unes temperatures més baixes, perquè divendres entra vent de component nord, al nord de les illes, i per tant això també afavorirà un descens tèrmic, tant pel que fa a les mínimes com també pel que fa, sobretot, a les màximes. I la mà, en termes generals, bastant moguda a totes les illes. Destacat al nord de Menorca i de Mallorca, però en general la mà anirà moguda arreu. Pel que fa a l'avanç de previsió, canvia l'escenari el cap de setmana. A partir de dissabte el vent gira component sud, per tant, això afavorirà unes temperatures més altes arreu i també alguns núvols més que poden trobar cap al sud de les illes, però en general tampoc seria un canvi gaire significatiu. El vent continuaria bufant de component nord o de sud, però continuaria, en aquest cas, moderat. Per tant, la mà també continuarà certament moguda. I diumenge les temperatures fins i tot podrien accentuar aquest ascens que iniciaríem dissabte. Per tant, cap de setmana càlid. Llavors dic, temperatures altes que, excepte divendres, marcaran bona part del que queda de setmana. Però sobretot teniu en compte que a curt termini esperam que el vent sigui més fort que el cap de setmana, en cops que recordem demà cap vespre poden superar els 70 o 80 km per hora. De moment ho deixem aquí, que heu de passar una bona nit.